Soldadora automàtica d'escriptori amb capçals de ferro dobles per soldar placa de sòcol PCB. Plataforma de treball doble amb capçals de ferro dobles, que funcionen al seu torn, augmenten considerablement la productivitat. Disseny de doble capçal de ferro, molt adequat per soldar orgullós costat a costat. Alta precisió, uniforme d'alimentació d'estany per a tots els punts de soldadura. Màquina d'aspecte net amb mida compacta, adequada per a la línia de productes.